i el resultat de la feina que hem fet fins ara han estat 18 informes en els que analitzem aquestes qüestions, no? Què és el que s'ha de fer per tal de que si els catalans i catalanes ho volen així, el futur estat independent de Catalunya es pugui posar en funcionament. Vam treballar amb molta intensitat, això sí que ho puc dir, amb reunions setmanals i a vegades amb diverses reunions la mateixa setmana, amb unes discussions i un treball molt intens dels 18 documents que finalment es van aprovar. Ha sigut per nosaltres molt interessant, sembla que el govern també li ha servit, així ens ho ha dit privadament i també públicament, i fins i tot el president de la Generalitat els hi ha sigut i els hi és encara útil, de manera que estem molt satisfets des d'aquest punt de vista. I per nosaltres personalment, jo crec que per tots els membres del Consell Assessor ha sigut també una feina intel·lectualment molt gratificant. Per tant, va ser un moment que jo vaig dir a la presentació de satisfacció pel Consell Assessor, pel fet de que els objectius que s'havia plantejat, que era fer un treball útil pel govern, doncs que semblava que havien donat fruit. Pel Consell és un motiu de gran satisfacció que el govern hagi decidit elaborar el seu llibre blanc sobre la transició nacional de Catalunya a partir dels informes que li hem anat lliurant al llarg del darrer any.